La vespa asiàtica és una espècie invasora, competidora de vespes autòctones i predador molt agressiu de les abelles, sobretot les mel·líferes, vespes i altres pol·linitzadors importants. Això comporta un greu impacte en la biodiversitat i danys econòmics als apicultors. La participació de tothom és imprescindible per ajudar a controlar aquesta espècie invasora, ja que la seva expansió va en augment i la seva erradicació és pràcticament impossible, però es pot minimitzar amb l'ajuda de la vostra col·laboració, col·locant trampes per capturar les reines i identificant els nius. El cicle biològic anual de la vespa asiàtica té 4 fases diferenciades i que comprenen la construcció de 2 nius. Els períodes d'aparició depenen del clima de cada any i poden variar. Al mes de març, les femelles fundadores, quan surten de la hibernació, construeixen petits nius anomenats embrionaris, de la mida d'una taronja en llocs arrecerats com les cornises de les teulades, garatges i porxos, ruscos buits o altres refugis. Allà fan les primeres postes d'ous. Al maig, les obreres d'aquest niu iniciaran la construcció d'un nou niu, el niu secundari, més gran i ubicat en llocs més elevats. Acostumen a tenir preferència per arbres de més de 10 metres d'alçada. En aquest niu secundari, en forma de vesper d'olla, s'iniciarà la colònia, que anirà creixent durant tot l'estiu i pot arribar a ser molt voluminós. Per tant, és durant l'inici de la primavera el moment ideal per col·locar les trampes per poder atrapar el màxim de reines possible abans no fundin noves colònies. A partir de la tardor, la reina produeix noves reines fundadores per l'any següent, tot i que més del 90% moren perquè no sobreviuen a l'hivern o per competència directa entre elles. Durant l'hivern, els mascles i les obreres moren en no sobreviure a les condicions hivernals. Per tant, aquest niu és abandonat i com que les reines hivernen de manera separada en diversos indrets, ja no serà reutilitzat. La vespa asiàtica no és més agressiva que l'autòctona ni les seves picades són més doloroses ni més perilloses. Només ataquen si es troben amenaçades. És per això que és important no acostar-se a menys de 5 metres del niu. A les webs dels ajuntaments del Pla de l'Estany, així com a la del Consell Comarcal, hi haurà disponible un bàner que permetrà accedir a la informació relacionada amb la vespa asiàtica. S'hi habilitaran 3 formularis. Un destinat al registre de la detecció de nius de vespes asiàtiques, un pel registre de trampes casolanes i un altre per informar de les vespes capturades. Per a qualsevol dubte, el Consell Comarcal posa a la disposició de la ciutadania un correu electrònic de contacte, vespa@plaestany.cat. Ara toca actuar. Ens acostem a la primavera i és el moment idoni per reduir aquesta espècie invasora que tan mal està fent. Cal col·locar les trampes per capturar les reines i evitar la formació de la colònia. Si trobem nius que creiem que poden ser de vespa asiàtica, hem d'avisar, ja que els podem confondre amb altres espècies autòctones. Per tots aquests motius, us encoratgem a participar en aquesta iniciativa.